Què tal, com esteu? Molt bon dilluns. Avui, a 12:45, menys 2 minuts, entrada oficial de la primavera astronòmica. Canvi d'estació de l'any que ho fem amb estabilitat, amb bon temps i amb temperatures diurnes força suaus després d'un cap de setmana molt tranquil i molt plàcid. Bandes de núvols prims i algunes nuvolades de tarda, sobretot diumenge i especialment Vall d'en Bas i Serra Transversal, com teníem previst. Imatges que ens capta amb el Cel Badosa des de Puigpardines i des de la Vall d'en Bas enfocant cap al Ripollès i cap a la part occidental de la Serra Transversal. Setmana de canvis. Hem entrat a la primavera astronòmica, però aquesta setmana tindrem temperatures més baixes, menys suaus, que no pas la setmana passada. Per tant, setmana anterior, sensació de més primavera que no pas aquests dies en què els termòmetres aniran cap avall, sobretot a finals de setmana. No es perdin l'abans de pronòstic i, òbviament, les seves fotografies. Demà ens passa un front. No és extremadament actiu pel que fa a precipitacions, però sí suficientment estructurat com per deixar-nos un increment de la nuvolositat. De moment, dimarts al matí, demà al matí, cel variable, clarianes, amb intervals de núvols que n'hi ha a més i seran força extensos, sobretot ja a la Vall d'en Bas pot estar mig ennuvolat o ennuvolat a la Serra Transversal, Alta Garrotxa, Vall de Bianya, clarianes a la Baixa Garrotxa, a la Plana d'Olot hi poden haver boires, tant a les valls i fondalades com passant per les zones de muntanya del sud, i a la tarda vespre aquest seria el panorama, cel més carregat, es taparà en conjunt, sobretot núvols més compactes a la Vall d'en Bas, a Riu d'Aura i a la Vall de Bianya, i és en aquest extrem occidental on pot aparèixer algun xafa, com poden caure algun ruixat, sobretot a Riu d'Aura, a Sant Salvador de Bianya, a la Vall del Bac, a Beget i també les collades tocant amb el Ripollès, a la Serra de Milany, Santa Magdalena, Bellmunt, al Coll de Canes, al Coll de Capsacol, costa, zones pròximes, insistim, adjacents a la comarca del Ripollès, tarda amb possibilitat d'algun ruixat o d'algun xàfec. Increment dels núvols a la resta, cel entre variable i tapat, potser núvols menys compactes cap a Besalú, Beuda i Maià de Montcal, a la resta sense possibilitat de precipitacions. Temperatures màximes que van en lleuger descens. Notarem que fa menys suavitat al migdia que no pas avui. De totes maneres, tampoc farà fred, eh? Observin els valors de 16 a 20 graus en conjunt i temperatures mínimes de l'ordre d'aquesta nit passada. 4, 5, 6 graus a tot estirar, 8 graus a Santa Pau, gens de fred, 1 grau positiu a Montagut i Oix. A la resta, comarques de Girona, matí tranquil, de grans clarianes però amb increment de la nuvolositat. I aquest seria el mapa de tarda, en què els núvols aniran guanyant protagonisme, aniran guanyant terreny i possibilitat d'alguns ruixats. A la Cerdanya, al Ripollès, podria ploure o nevar per sobre dels 2.200 metres ja de cara a la tarda vespre. Cap a les 6, 7, 8 del vespre, tant a la Cerdanya com al Ripollès, a la resta, poca possibilitat de precipitacions. Temperatures màximes en lleuger descens. Observin el avanç de pronòstic com la setmana es presenta variable, amb tendència a la inestabilitat de cara a finals, especialment divendres. Dimecres estarà mig ennuvolat, estones de cel més compacte, estones de cel una miqueta més destapat, amb clarianes. Dijous, a primeres hores, ens passa una massa de núvols que podria deixar algun ruixat, algun plogim o alguna gotellada. Tendència a remetre, el dia quedarà variable i temperatures en descens. I divendres podríem tenir una situació de llevantada, pluges generalitzades i descens important en les temperatures, amb una cota de neu que baixaria fins als 1.200 metres d'alçada. Per tant, no facin el canvi d'armari, que encara aquest mes de març ens pot portar sorpreses i ens pot portar inestabilitat. Ho anirem seguint al llarg de les pròximes edicions. Valors termomètrics, evolució que sempre fem a través de diferents municipis. Dimecres, Olot, 4 de mínima, sense glaçades, però fred a primeres hores, 17 graus de màxima. Com veuen, menys suavitat que no pas la setmana passada en què els valors superaven amb escreix els 20 graus. Dijous, Pallerols, 1 grau positiu de mínima, baixa les temperatures nocturnes, 15 de màxima, ambient això una miqueta més fresc al migdia. I divendres, baixada important dels termòmetres, Besalú, 12 graus de temperatura màxima. Sortim a l'exterior, ja dèiem, entrada de la primavera amb tranquil·litat a les 11:28 d'aquest dilluns. Fotografia que ens capten Josep Soldevila i la Rita Martínez, albades espectaculars des del Coll de Bracons. Observin imatge presa de la webcam en directe aquest matí a les 8 del matí des de Meteo Guilleries al Veïnat del Far. Núvols alts, núvols mitjans, però dilluns de tranquil·litat i de cel força serè. Cap de setmana amb cel enterbolit, especialment a la tarda vespre. Imatge de dissabte que ens capta amb el Cel Badosa des de la Vall d'en Bas. Argelaguer, aquests camps verdejant i aquest cel totalment blau
fantàstica imatge que ens capta en Melcior Badosa, plana d'Olot també amb molta tranquil·litat, fotografia de Pere Costa, la Teresa Bassacs ens capta aquesta imatge primaveral amb aquest cel clar, pujant a la zona de Sant Miquel de Castelló, a la Serra Transversal, com creixien les nuvolades des de la capital de la Garrotxa, ens ho capta la Nita Valeri. Demà, nuvolositat variable amb tendència a tapar-se a partir de la tarda vespre, més sortides de sol espectaculars des del Coll de Bracons, des de la Serra Transversal, alguns núvols alts, alguns núvols mitjos acolorits i poca cosa més, fotografies de Josep Soldevila i la Rita Martínez i dues imatges de la Costa Brava. Aquesta estabilitat aixafa literalment, les altes pressions aixafen el mar i provoquen que el nivell de l'aigua sigui més baix. Fotografia des de Tossa de Mar que ens capta l'Imma Vilavella o també des de l'escala captada per Lluís Roura. Nosaltres ens acomiadem aquí. Que vagi bé, fins demà.